Jo soc la Marc Camacho, jo no soc una experta en comunicació, treballo a la universitat, em dedico a l'àmbit de la tecnologia educativa, ja ho ha dit el Carles, i bàsicament em dedico a, doncs, a la formació inicial dels mestres i també doncs, a donar doncs, tot el suport que jo pugui en els moments que se'm demana en relació amb tota aquesta moda, tot aquest boom que hi ha al voltant de l'ús dels dispositius mòbils, les tauletes i doncs, tot el que suposa aquesta utilització en l'àmbit educatiu. Jo fa molts i molts anys vol dir quan les primeres dotacions als centres d'ensenyament dels primers ordinadors vaig començar a treballar amb tecnologia i des de llavors la tecnologia m'ha acompanyat en tota la meva vida professional. Parlem de fa doncs, ara 25 anys ja. Llavors fa com uns 8-9 anys em vaig començar a interessar per aquest tema de la cultura, aquesta cultura de la mobilitat, els podcasts, tota aquesta part quan teníem aquells primers reproductors d'MP3, en recordeu que no teníem mòbils, no hi havia res de tot això. El temps ha anat canviant, les tecnologies han estat realment disruptives i tot aquest boom que ha suposat aquesta emergència tecnològica també ha tingut un impacte molt important en el món educatiu. Llavors nosaltres, el meu objectiu d'aquesta ponència d'avui és sobretot fer-vos veure o fer-vos palesa aquesta necessitat també de veure com vosaltres, com els professionals que ens dediquem doncs, a formar a les persones, també hem de veure o hem de almenys ser coneixedors i coneixedores de la importància que té la utilització de la tecnologia també per l'aprenentatge, no? Perquè la tecnologia ben utilitzada realment ens pot ajudar a aconseguir uns resultats que han de ser prou satisfactoris. D'acord? I llavors doncs, aquest és el punt de partida de la meva presentació. Intentaré tenir el cos encès, així perquè no puc estar aixecada i caminant. I si no em sentiu, doncs aixequeu la mà i jo ja intentaré cridar més. Llavors, el que sí que tinc, Carles, és la visió del moderador. Vull dir que això ho he fet bé. I ja està. Una mica el punt de partida és aquesta definició, no?, d'aquesta societat del coneixement en què vivim, quines són les habilitats del segle XXI, aquestes habilitats, aquestes competències que van en paral·lel amb les competències doncs, més curriculars de les àrees de coneixement, però que són tant o més importants que aquestes, sobretot per viure en un món on tot canvia molt de pressa i on doncs, moltes institucions europees i de tipus internacional ens estan dient que aquestes competències per viure en el segle XXI, que són doncs, el saber treballar en grup, el saber resoldre problemes, el saber adaptar-se en un món molt canviant, el saber utilitzar la tecnologia per accedir a la informació, tot això doncs, hem de veure com nosaltres doncs, també ho hem de saber incorporar en les nostres feines, en els nostres processos. D'acord? Llavors, parlem d'aquesta societat del coneixement, que és una societat definida com una societat amb capacitat per generar, apropiar-se de i utilitzar el coneixement per atendre aquestes necessitats de coneixement i de construcció del futur. No m'allargaré massa perquè sí que vull enfatitzar la part d'aquesta de competències. Això que Europa parla tant dels skills, no? Que és una paraula així tan de moda, els skills, les habilitats del segle XXI, que ens diuen els skills, aquestes habilitats, aquestes competències són la moneda global del segle XXI. Sense inversió en aquest tipus d'habilitats, la gent queda als marges de la societat, el progrés tecnològic no es tradueix en creixement econòmic i els països no poden competir en una societat cada vegada més global i basada en el coneixement. La competència, jo parlava abans de la competència digital, però també voldria parlar de la competència comunicativa i lingüística, que és bàsica, tot, absolutament transversal i absolutament bàsica doncs, per saber viure en aquest món en el que ens ha tocat viure. No? Ens agradi, no ens agradi, però bueno, és el que tenim, per tant, ens hi hem de posar. Llavors, doncs, entre aquestes habilitats del segle XXI es destaquen doncs, la creativitat, el pensament crític, la decisió, o sigui, la capacitat de prendre decisions d'una manera ràpida, en situacions canviants també, formes de treballar col·laborativa i en grup, i la utilització de les tecnologies, això es coneix com la, la, la,
alfabetització informacional també, no? Com nosaltres accedim a la informació, com aquesta informació hem de ser capaços de transformar-la en coneixement. Ja no parlem de nosaltres, parlem dels nens i nenes que tenim a casa, dels joves, que tenim tots un accés il·limitadíssim a la informació i moltes vegades no sabem com gestionar-la i menys sabem com d'aquesta informació extreure allò que realment necessitem i això convertir-ho en coneixement, és a dir, que ens serveixi per després fer altres coses. Llavors, doncs, una mica, jo volia destacar doncs, aquesta part d'aquesta competència informacional que està tipificada com una de les competències del segle XXI i doncs, altres serien, doncs, per exemple, aquestes habilitats per viure en el món, la ciutadania responsable, etc, etc, la responsabilitat social i tot això. Dit tot això, a banda de totes aquestes necessitats que ens demana aquesta societat, aquest món en el que vivim, hi ha tot un avenç de la tecnologia que va anant creixent i va anant avançant molt ràpidament i clar, a nosaltres ens costa molt doncs, mantenir-nos anar al pas de tots aquests avenços, no? A sobre conèixer totes les coses que hi ha i a més veure com això nosaltres ho podem incorporar en els nostres contextos. Els contextos d'aquí, o sigui, el context meu és diferent del Carles, de l'altre Carles i de tots nosaltres, però tots més o menys aquí ens dediquem a treballar amb persones i totes aquestes persones amb les que treballem, abans heu aixecat tots la mà i tots heu dit que teniu un dispositiu mòbil, no? Un smartphone. Doncs això és alguna cosa que cal tenir en compte també per veure com o per veure si podem incorporar-ho, que jo penso que sí, suposo que aquí tothom hi estaria d'acord, en els nostres propis àmbits professionals. Llavors, quan nosaltres anem pel carrer, potser no ens n'adonem, però suposo que aquí veureu, reconeixereu aquests codis QR, no? Aquests quadradets que hi ha aquí. Quanta gent sap què és un codi QR? Codi QR, aixequeu la mà. Molt bé. Això que hi ha aquí a la banda esquerra, què seria? Això un exemple de què? De... I el que hi ha baix en el mòbil? Comença per R, va, que sí que ho sabeu. Això és un exemple de realitat augmentada. Això és la realitat augmentada. Sí? Bueno, segur que ho sabeu, eh? I segur que ho heu vist. I probablement no en som conscients, però si ara nosaltres sortim a fora i engeguem una aplicació d'aquestes de realitat augmentada i posem el nostre mòbil, és molt probable que ens entri una informació que ha posat algú alguna vegada passant per aquí fora, on ens afegeix una informació virtual sobre una capa física que nosaltres estem veient. Només fa falta que us acosteu aquí al Passeig de Gràcia a qualsevol lloc, poseu el mòbil i obriu alguna aplicació d'aquestes i ja veureu. Amb els codis QR passa el mateix, darrere d'un codi QR, que és la cosa més fàcil del món de fer servir, darrere d'un codi QR doncs sempre tindrem tota aquesta informació virtual que ens complementa doncs, allò que estem veient. D'acord? L'altra cosa és que els dispositius mòbils formen part de les nostres vides, que els portem a la butxaca, els nostres estudiants, els nostres nens i nenes, els fills, les filles, tothom té un dispositiu mòbil a sobre, però què passa? Que no només per tenir aquest dispositiu mòbil, nosaltres ja immediatament esdevenim persones competents digitalment. Entre tenir un mòbil i ser competent digitalment, doncs hi ha una franja així bastant àmplia, un ventall bastant ampli que nosaltres doncs, hem de començar a masteritzar, a dominar per realment esdevenir competents digitals. Llavors hi ha algunes dades, no, d'hàbits d'ús i connexió a internet al mòbil entre els joves, de quantes aplicacions es descarreguen en cada 60 segons, quantes vegades s'escolta una cançó en 60 segons, doncs mils i mils de vegades. No sé si reconeixeu aquí si heu jugat mai en aquest joc d'aquí, que era un joc que potser fa 2 o 3 anys estava molt de moda, no sé si teniu fills o nens o joves, que tallava, que era un joc que es tallava un tros de cintre, hi ha algú que el reconeix? Doncs, què passa? Doncs que tot aquest àmbit del joc, la música, les imatges, els vídeos, tot això, ara ho tenim tot incorporat a on? En un únic dispositiu, que és el mòbil, no? Abans, jo me'n recordo que quan donava conferències fa 10 anys, posava tota una franja d'uns nens que anaven a un museu
que no la porto porque l'he posat tantes vegades que ja la vaig treure, si no el Carles diria això ja està antiquat, hi havia una nena que anaven, uns nens que anaven a un museu, llavors hi havia una nena que portava una càmera, hi havia un nen que portava una consola, hi havia un altre nen que portava un reproductor, un iPod, d'aquells blancs, en recordeu, aquells que hi havia al començament que eren grans, doncs l'altre que estava escoltant, i tot això eren dispositius mòbils. Ara què ha passat? Que tots aquests usos, de tots aquests diferents aparells, van només tots incorporats en aquesta supermàquina que portem a sobre, que moltes vegades no en som conscients. No? I nosaltres hem de veure com, doncs, d'aquest gran potencial que té aquesta màquina, doncs com nosaltres li podem treure una rendibilitat pels nostres objectius. No? Parlem també de l'aprenentatge informal i de l'ús de les xarxes obertes de col·laboració com Twitter, com Facebook, com LinkedIn, com YouTube, per relacionar-nos, per comunicar-nos i sobretot doncs, no només per consumir coneixement, per consumir informació, sinó per d'una banda accedir-hi i d'altra, però, de crear-ne. O sigui, nosaltres, un dels grans canvis que suposa la incorporació de la tecnologia a la web 2.0 en el seu moment és que els usuaris van passar de ser només consumidors a poder ser creadors de coses, no? Sense tenir cap coneixement tècnic. Nosaltres no som informàtics, jo no sé què informàtica. Jo no sé com, jo abans no sabia fer una pàgina web amb codi, perquè jo no sabia codi, ni tinc per què saber, ni he de saber, no? ni necessito tenir aquests coneixements perquè no és el meu àmbit. Jo soc professora, jo soc de llengua, jo soc d'anglès i després m'he passat a la tecnologia, però no tinc aquest vessant tècnic i no el té ningú. Els professors, amb tot el que se'ns demana, a sobre hem d'esdevenir doncs, programadors. Doncs no. La web 2.0 va ser el que va marcar aquest abans i després en la possibilitat que nosaltres poguéssim, les persones usuàries normals, com molts dels que som aquí, doncs poguéssim tenir la possibilitat de crear els nostres blogs, d'accedir, i després ja amb l'emergència de les xarxes socials, doncs això ja ha sigut, això ha esdevingut terrible, no? Què cal destacar d'aquí? Doncs aquest accés a moltíssima informació que ens proporcionen també les xarxes socials, o sigui, des d'aquí us reclamo, us demano que utilitzeu les xarxes, sobretot per buscar informació, per accedir a la informació, utilitzeu els cercadors de Twitter, encara que no utilitzeu Twitter perquè no us agrada o així, utilitzeu els cercadors de Twitter perquè són molt potents, és una informació que generalment ve filtrada ja per algú abans, per tant ja no és una informació que hem d'anar al Google a buscar, com el cas de les imatges. Quan nosaltres hem de buscar el Google, ja sabeu que el Google és com un camió d'aquestes escombraries que ho arrossega tot, i llavors tota la informació que ens surt allà pot ser bona, no bona, dolenta, menys dolenta, i tot això no ve filtrada. Si nosaltres anem a fer servir aquests cercadors, tant en el YouTube com en el Twitter, com en qualsevol, en el Flickr, no? en qualsevol repositori, en el SlideShare, i nosaltres ja posem etiquetes i ja anem a buscar aquest contingut, ràpidament ens sortirà un contingut que ja ha estat filtrat per altres usuaris, per tant aquest contingut aparentment i ha de ser de millor qualitat que el que ens surt a les cerques de Google. Això estem d'acord, suposo. Sí? Ho sabíem, això? Si no ho coneixeu massa, exploreu, perquè és molt potent i s'ha de dir. Destacar de les tecnologies mòbils, doncs que són tecnologies ubiques, que sempre estan en xarxes, que sovint són més divertides, que són per ser consumides a l'instant i que són facilitadores de processos de creació de coneixement. No? I llavors, aquí ja ens endinsem en aquest camp, que és el que treballo jo, que és el que es coneix com el mobile learning, no? Que és aquest aprenentatge basat en l'ús dels dispositius mòbils. Hi ha alguns informes que surten cada any per institucions educatives mundials, que se centren en determinar quines són les tecnologies que tindran un impacte en un futur immediat dins el món educatiu. I ja des de fa uns anys, com tecnologies identificades d'impacte, surten les aplicacions dels mòbils, les apps educatives o no educatives, les apps, i també el tablet computing, que és l'ús de les tauletes també per l'educació. Per tant, ja no estem parlant només d'utilitzar els dispositius com per un ús personal, sinó ja d'un impacte que ja està tipificat, ja està demostrat i que s'està monitoritzant de l'ús d'aquestes tecnologies en l'educació. No? I a mi sempre m'agrada posar aquesta imatge per evidenciar què significa això del mobile learning, no? D'aquest aprenentatge. És que és un concepte difícil de traduir perquè
Hi ha gent que diu que és un aprenentatge en moviment, però bàsicament és aquest aprenentatge basat en l'ús dels dispositius mòbils, entenent aquesta possibilitat que no ens donen els ordinadors, per exemple, no? Que hem d'estar com més en llocs fixes, que és la possibilitat de sortir fora, d'aprendre fora, en qualsevol lloc i en qualsevol moment, com el Martini. Llavors, quan el professor diu podeu agafar notes, doncs què fan avui els no? Això ho fem, nosaltres també ho fem ja, ho feu vosaltres? Quan aparqueu el pàrquing amb el cotxe en un pàrquing, jo sempre faig una foto d'allà on l'he deixat, doncs totes aquestes coses ens faciliten una mica la vida, no? Doncs per què no incorporar-ho? Jo aquesta presentació ja us la deixaré, però bàsicament hem de, una definició que a mi m'agrada molt sobre aquest concepte és que es tracta d'entendre i saber utilitzar la nostra vida quotidiana com un gran espai d'aprenentatge. No? Llavors hi ha quines maneres tenim d'incorporar nosaltres aquests dispositius mòbils a les nostres classes, amb els nostres contextos, no? Perquè aquí el context nostre també és un context d'aula, un context de formació. Quines possibilitats tenim? Doncs una d'elles, en la que jo treballo, per exemple, treballem també a màster i amb els futurs mestres i tot això, és aquesta que es coneix com el storytelling, que és l'explicar contes, no? Explicar històries, aquesta narrativa. Llavors aquesta narrativa, el que doncs bé, tenim com punt de partida, doncs, per exemple, aquesta definició que ens dona Brunner, que és, nosaltres som criatures, no? Storytelling creatures, som persones que ens agrada explicar històries, que ens agrada, i no ens agrada ara, ens ha agradat sempre, no? Nosaltres, des que existeix l'home, doncs sempre s'han explicat històries, sempre ens hem ajuntat, sempre ens hem explicat contes, ens hem explicat les nostres coses entre nosaltres, no? Abans es feia d'una manera i ara es fa d'una altra. I el que ens aporta la tecnologia és una multiplicitat, que això també en parlava el Carles abans, quan ens parlava de l'hipertext, ens parlava de l'hipermèdia, ens parlava de tota aquesta multiplicitat de dispositius, de possibilitats que ens permeten a nosaltres crear d'una forma facilíssima doncs, històries amb 0,2 minuts i que poden ser històries que visualment siguin molt potents. No? Llavors, una mica aquest és el punt de partida. Llavors, si jo us demano si se us acut, quin tipus de format se us acut a vosaltres a l'hora de pensar en com generar una petita història, com podríem crear una història? A veure, una història la podríem crear com es feia abans, no? De forma escrita, però també podem explicar històries com? Amb imatges, amb què més? Amb so, amb so, abans els podcasts es feien les històries, es treballava amb el so, sol. Amb què més podem explicar una història? Vinga, amb un vídeo, no? Amb silencis, amb moltes i moltes coses. I això nosaltres ens n'hem d'adonar i n'hem de ser conscients. Llavors, doncs, cal aprofitar el potencial d'aquestes tecnologies, dels dispositius que tenim a l'abast, per crear coses doncs, que siguin realment potents. I ara el que farem doncs, serà veure una mica què és el que nosaltres podem fer. Llavors, d'aquest concepte d'explicar, d'aquest explicar contes, aquest explicar històries, ens traslladem ja a aquest últim, o sigui, a la darrera evolució, que és el mobile storytelling, que és aquest explicar històries amb dispositius mòbils. No? Això ho podem fer nosaltres amb els nostres alumnes, però bàsicament aquí qui ha de fer les coses són ells. Nosaltres no fa falta que fem, ja hem fet prou coses nosaltres. No? Doncs ara hem de deixar que la gent creï i que vagi experimentant i sobretot que tregui aquest rendiment d'aquestes màquines que porten a la butxaca i que sovint doncs, no acabem de fer. No? Llavors, com punts de partida, existeixen hi ha moltíssimes aplicacions mòbils que permeten realitzar produccions en microformat, ara ho explicarem, ara ho veurem què, tot i que no disposem de smartphones o d'accés a tarifes de dades, els nostres dispositius, tots tenen una càmera, tots tenen una enregistradora de veu, tots els mòbils, i tots tenen reproductors. Jo fa un parell d'anys vaig estar uns mesos treballant a la UNESCO, a París, i supervisava uns projectes de formació del professorat en l'ús de tecnologies mòbils en 5 països del món, tots ells en vies de desenvolupament, a Tailàndia, a Senegal, a Pakistan,
Y allá, en todos aquests países, no es disposen d'aquests smartphones que portem nosaltres a sobre, no? Pero sí tenían aquellos móviles que teníamos nosaltres fa 15 o 20 años, aquellos, se'n recordeu, no? Doncs amb aquells mòbils, s'està ensenyant a llegir a les nenes, als nens petits, s'està alfabetitzant a la població, s'estan enviant per SMS doncs, missatges que permet que avisen a la gent quan han de quan han d'anar les no ho sé, quan han d'anar a vacunar-se, quan han de plantar algun tipus del que sigui de llegum, etc, etc. Per tant, l'excusa que jo amb el meu mòbil no puc fer gran cosa, jo no me la crec. I segona, amb allò que tenim, que aquest és un altre concepte que s'utilitza molt en educació, que és el bring your own device, que es porta el teu propi dispositiu, nosaltres amb els dispositius que podem tenir a l'aula, en els nostres contextos, ja podem fer grans coses, perquè si aquella gent pot fer tot allò amb aquells mòbils de fa 40.000 anys, que no tenen gairebé ni una pantalla, que només poden enviar text, i càmera ja no en tenen, però tenen una petita enregistradora de veu, tenen un petit reproductor, doncs amb això es fan coses increïbles. Per tant, no necessàriament hem de disposar de la darrera tecnologia, d'una tecnologia punta, per poder fer coses a l'aula i coses significatives amb els nostres estudiants. I d'aquí doncs, ja podem crear històries. Nosaltres amb els estudiants, doncs, a vegades, això són alguns exemples de coses que fem amb els estudiants a Magisteri, que són creacions d'històries doncs, amb codis QR, això són de produccions d'ells ja. Codis QR, realitat augmentada, aquí històries, i llavors doncs, bàsicament utilitzem, abans s'utilitzaven només els ordinadors perquè no disposàvem de mòbils, però ara doncs, ja ho fem tot amb mòbils, i aquí teniu contes que estan explicats doncs, a partir de l'ús d'aquests codis QR, després de realitat augmentada, i després doncs, ja ens n'anem a les escoles i el que fem és veure com ensenyar aquests nens i nenes doncs, també a ser propis creadors de les seves històries i dels seus contes. No? I llavors intentem vincular allò que fem a la formació inicial d'aquests mestres amb el que després ells puguin fer després quan arribin a les escoles. I aquí ja entro en aquesta part més pràctica, que és la que us demanaré que feu, perquè em quedaven com 10 minuts i en 2 minuts ja crec que ja ho podem fer, si us heu baixat les aplicacions, que és una mica, en tot aquest procés de creació d'història sempre hi ha una petita fase de disseny, de pensar jo sobre què vull fer la història, què vull parlar, què vull explicar, i el que farem ara aquí, com que no tenim gens de temps, això podríem estar 2 o 3 dies donant un workshop, un taller d'això, però tenim res, 2 minuts, per tant, jo li he proposat a la Carme que vosaltres intentéssiu explicar què fareu aquestes vacances, però la Carme diu, home, no, diu, fem una cosa més de... què és la comunicació eficaç. Per tant, deixem escollir que vosaltres creeu una petita història, ara us ho explico, utilitzant o bé el Flipagram o bé utilitzant el Viva Video, explicant o bé explicant que us podeu gravar en vídeo, us podeu gravar la veu, us podeu fer agafar imatges, o sigui, podeu explicar menys amb text, explicar, utilitzant qualsevol tipus de recurs, o bé que fareu aquestes vacances perquè es vulgui motivar més, o bé ser així una persona així com, tal com cal, i ens expliqueu una mica per vosaltres què és això de la comunicació eficaç. Llavors jo salto una mica això. Aquí hi ha tot, o sigui, d'aplicacions per mòbils que permetin utilitzar i que permetin la creació d'històries, mitjançant l'utilització de vídeos, mitjançant l'utilització de mapes conceptuals, mitjançant l'utilització de... Hi ha d'aplicacions que ja ens fan històries directament, que ens les compacten. Nosaltres li posem la imatge i posem la foto. I posem el text i allò ja ho empaqueta tot i pum, ja ho podem penjar en el Twitter, ja ho podem compartir i immediatament ja està rodant. Això és l'altra cosa que us demanaré, que una vegada vosaltres tingueu feta la vostra mini història, explicant-nos què fareu per les vacances o què creieu que és aquest tipus de comunicació, com ha de ser la comunicació perquè sigui eficaç, ens ho pengeu al Twitter utilitzant les etiquetes que hi ha creades per això. També a baix veieu que cada color representa un àmbit diferent. A baix hi ha aplicacions per treballar les imatges, aplicacions per treballar la geolocalització i, finalment, aplicacions per treballar la veu, la veu, els podcasts, els MP3. Llavors, vinga, ens hi posem, i si ens hi posem, jo us he dit que us baixéssiu de totes aquestes són algunes que fem servir nosaltres, però
destacar la Flipagram, que es la vermella, y el Viva Video, que es el taronja. Si n'heu baixat un dels dos, doncs podeu provar a veure com us va, y si us plau, si ho podeu compartir, ho podrem veure tots, que això és una de les aportacions que ens fa la tecnologia y que ens permet doncs anar molt més enllà, no? I no res, acabo aquí y després deixem l'estona per les preguntes. Gràcies. Moltes gràcies a tots dos per dues intervencions que em sembla que han estat molt interessants. I ara obrim un període de temps per si algú vol fer alguna pregunta. Pregunta de nivell baix, pel Carles, Quan fem presentacions, què és millor, inserir fotos o com a dins del fons de la diapositiva? O sigui, o una foto així més o menys petita o al fons? Sí, a pantalla completa. Doncs depèn del que tu vulguis. O sigui, jo crec que si totes les fiques a pantalla completa, al final perd la gràcia. Crec que la gràcia està en saber combinar. I també amb l'objectiu que tu vulguis. Hi ha fotos que realment a pantalla completa, com aquella dels llapis de colors, doncs és molt xula, no? I a vegades hi ha fins i tot paisatges o de persones, i n'hi ha vegades que tu necessites ubicar un text. Llavors doncs, jo crec que vas provant, jo crec que anar combinant potser pot estar bé per donar-li més contrast. Una pregunta, quina eina podríem fer servir per fer infografies? Que perquè l'infogram, per exemple, si les volem descarregar després no ens deixa. El Pictochart, Pic, P-I-K, T-O, Chart, va molt bé. Moltes gràcies a tots dos i donem pas a la següent presentació, gràcies.